anem a preparar un flan sense ou i utilitzarem la nostra pectina acid free com a element gelificant. Començarem abocant la llet i la nata a dins d'una cassola. Escalfarem a 40 graus, que és la temperatura ideal per tal de fondre la nostra pectina. Barregem doncs el sucre i la pectina i afegim poquet a poquet en forma de pluja, sempre en moviment constant, fins que quedi ben integrada. A aquest punt escalfarem i portarem a ebullició. Ja ho tenim a punt, aboquem tot dins d'una gerra que ens permetrà omplir els nostres mollos més fàcilment i retirem l'espuma que ens ha creat a la superfície. Tenim doncs a les flaneres un caramel ja preparat i ara doncs només ens toca omplir les flaneres. És important deixar reposar el nostre flan com a mínim una nit a la nevera per tenir una bona gelificació. Tenim doncs ja l'endemà el flan a punt.